conèixer les iniciatives de Josep Virgil, que és un dels directors musicals més importants del panorama nacional i fill de Vilaria. El programa d'esta vespre, avui, en primer lloc, escoltarem l'obertura de la Avenida de l'orquestra de Franz Josef Haydn. Després, en segon lloc, la missa de la coronació en do major de Wolfgang Amadeus Mozart, que serà de l'orquestra de Coro. En tercer lloc, el naixement cançó de Bressol de Rafael el Gran Moner, que és també de l'orquestra i soprano. Serà la senyoreta Maria López. I per a finalitzar, sonarà el canto de la Estela, versió de Santarí de l'orquestra en arranjament d'Alberto Schiaffo. Això és tot i esperem que gaudeixin d'una tarda de música. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.
que volem que siga increïble, volem que siga inolvidable i volem que se repetisca cada any. Està clar que sense el públic no se poden fer aquest tipus de concerts i no se pot arribar a fer aquest tipus d'atmosferes tan boniques com les que acabem de fer. Per això, vos dono moltíssimes gràcies de part meva, del part de coro, tot de Bocci i de l'orquestra de cambra i tots els solistes. Feliços Nadals, bons Nadals i un any que estiga ple de felicitat, plena de salut i, sobretot, de molt bona música. Moltes gràcies per venir a aquest concert i esperem que ens trobem una altra vegada l'any que ve. Bones festes i moltes gràcies. Anem a fer una interpretació de la nit de Nadal, de Noche de Paz, i serà cantar en 5 idiomes diferents. Així que tots a escoltar i després del concert me dieu quins idiomes han sigut. Moltes gràcies.